Com ja sabeu, cada setmana fem un repàs de les notícies més destacades del gènere indie i, com sempre, ho fem de la mà d'Andrea Sánchez. El grup Méndez actuarà el proper 24 de gener a la Sala Razmetat de Barcelona. La banda torna a pujar a l'escenari de la mítica sala per presentar el seu nou disc i ho fa tan sols mig any després de la darrera actuació a RAC. Les entrades encara hi són disponibles a un preu a partir de 10 euros. El grup californià d'indie rock Foster the People anuncia nou àlbum per 2014 i ho fan estrenant el primer senzill titulat Coming of Age, del disc Supermodel, que previsiblement sortirà a la venda el proper 14 de març. El grup català de la Fe i les Flores Azules actuaran a Mataró el proper dissabte 25 de gener, a la Sala al Club, dintre de la seva gira per sales anomenada Gira de Sales 2014. El duet vol presentar d'una manera més propera el seu darrer àlbum titulat De ti sin mi, de mi sin ti.